Bona tarda. Agraït al Centre d'Estudis Jurídics per la invitació. En seguida que em van trucar per dir-m'ho, ràpidament vaig acceptar, perquè em sembla que és un tema en el qual, tot i que seguim i podem seguir reflexionant, no esgotarem mai el tema, perquè arribarem a un punt on, com deia Canicio, jo començo ja a tenir una edat també, comencem ja. Doncs, com deia ell, fins que no s'abordi el tema des d'un punt de vista de normativa, els usos, les pràctiques, és bona voluntat i declaracions de principi, i per tant sempre hem de confiar en la voluntat dels qui hi intervenen. Aviam, quan jo van encarregar això, la intervenció aquesta, van partir de la base, i a mi va semblar que també havia de ser així, que l'encàrrec que assumia era el d'explicar la situació, la problemàtica que ens trobem en els jutjats i quines són les solucions que podem aportar. Partint de la base que jo sóc un d'aquests 12% que dicta les sentències, les resolucions en català. Soc d'aquest, vaja. I suposo que en aquesta condició, doncs, per això m'ho van demanar. I també perquè vaig participar en el seminari que es va fer l'any 2012, entre setembre i desembre, em sembla que va ser de l'any 2012, vaig participar en el seminari que va ser la base a formular-nos unes preguntes que ens trobaven en la pràctica diària, en tot un grup de jutges i de secretaris que ens trobàvem en la pràctica diària, què ens passava quan se'ns plantejava un conflicte, quina és la solució que li havíem de donar. I a partir d'aquí es va fer aquest criteri, aquest document que se n'ha parlat, del criteri per als usos lingüístics a l'administració de justícia. I és d'aquest document del que parlaré, de la problemàtica que es poden produir i que intenten donar solucions en base a la normativa existent i en base a algunes resolucions judicials i acords de la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. En aquest document es plantegen 15 situacions, 15 preguntes, 15 problemes a les quals no se li ha de donar sortida. Intenten abarcar tots els àmbits o totes les problemàtiques que es poden donar. Jo, per no tenir que fer l'explicació dels 15, jo he fet una, potser és per deformació, he intentat fer una agrupació en 3 blocs. Per una banda, el bloc que jo he denominat el qui, el quan i el com de l'opció lingüística, amb tota la problemàtica que això suposa i amb totes les diferents situacions que hi ha que estan explicades en aquest document. El segon bloc és la situació de les parts que no han fet l'opció lingüística. Aquesta també és una problemàtica concreta que també s'ha d'abordar. I el tercer bloc és l'ús del català per les persones que treballen dins de l'administració de justícia. L'ús del català per part de jutges, per part de secretaris, per part de fiscals, per part de personal de l'administració de justícia, de l'oficina judicial, millor dit, per part de forenses, per part de pèrits, el personal que treballa o que dins de l'administració de justícia. Bé, vaig a desenvolupar aquests 3 blocs que he dit. El deia el primer, que és el qui, el quan i el com. En primer lloc, quan parlem del qui, no cal dir-ho, això és una obvietat, però l'opció lingüística pot fer-la qualsevol persona, física o jurídica. I això penso que és important, perquè no només quan estem parlant de parts, el que dèiem abans, quan estem parlant de parts, estem parlant de les persones que fan l'opció, que intervenen en l'administració de justícia o que intervenen en els processos judicials. El problema és la problemàtica és la forma i el moment de fer-la.
Aquí, en el document aquest, en els criteris d'usos lingüístics, es donen pautes de com s'han de fer l'opció lingüística i de quan s'ha de fer. En el com s'ha de fer, es parla de que s'hauria de fer, es pot fer de qualsevol manera, sigui de forma oral o sigui de forma escrita. El problema és el quan, perquè segons aquest document de criteris es parla del quan de que sigui en el moment de l'inici del procés judicial. Però jo em resisteixo a pensar, a donar aquesta solució com a definitiva, i penso que el quan pot ser en qualsevol moment, no necessàriament ha de ser el començament. Altra cosa és que si un procés s'ha tramitat d'una determinada manera, amb una determinada llengua determinada, l'opció per defecte que s'hagi utilitzat, un canvi d'aquesta opció, com s'ha de produir o com es pot incorporar a les parts o com es pot donar trasllat a les parts perquè no se'ls hi causi indefensió. Però jo penso que el tema del quan és una qüestió que no s'ha de resoldre o que no està resolta d'acord com jo penso en el document, sinó que jo penso que s'ha de fer en qualsevol moment. L'altra qüestió, altres qüestions que es deriven de l'opció lingüística, de la forma en què s'ha fet l'opció lingüística, és quan el ciutadà, la validesa de les actuacions fetes en català o en castellà en un procés judicial. Segons l'Estatut d'Autonomia i segons la llei de Política Lingüística, totes les actuacions judicials són vàlides i, per tant, fetes en una llengua o en una llengua o una altra. El problema és que és el pas següent, que és això pot produir indefensió alguna de les parts, això ja ho tractaré més endavant, però el problema d'això no és la validesa, l'eficàcia de la documentació del procés, sinó la possible indefensió que pugui causar alguna de les parts. Hi ha fins i tot hi ha sentències, en aquest document se'n fa menció d'alguna, de que l'utilització del català o castellà indistintament no pot ser motiu d'invocació de nul·litat d'actuacions. Doncs, en aquest cas es resolia, no generava indefensió. Si s'ha fet el següent pas de l'anàlisi d'aquesta primera bloc de problemàtica és quins són els documents que són els que es poden emetre en català. L'Estatut d'Autonomia parla de que tots els documents emesos per l'administració de Catalunya, la documentació oficial diu exactament a l'Estatut d'Autonomia, el 32.2, diu la documentació oficial emesa a Catalunya es pot emetre en català. El problema és què entenem per documentació oficial emesa a Catalunya. La interpretació o la solució que nosaltres li vam donar en aquest seminari que està recollit en els criteris d'usos lingüístics és que la documentació és la documentació que emet l'òrgan judicial. No és la documentació incorporada en el procés judicial, sinó la que emet l'administració de justícia o l'administració pública o qualsevol administració. No és la que s'incorpora. Per tant, aquí tenim el següent problema, que és la documentació incorporada en el procés judicial en llengua castellana, si el procés s'està tramitant en català. Aquest és una de les problemàtiques que no vam trobar-hi solució si no anava per la via de la traducció d'aquesta documentació. La següent problemàtica que ens trobem és que la documentació emesa en el procés en català
quan ha de tenir efectivitat fora de Catalunya, quin és el tractament que se li ha de donar, si és obligatori traduir-la o no és necessari o obligatori traduir-la. Bé, quan es parla de la documentació que surt fora de Catalunya, diu la Llei Orgànica del Poder Judicial estableix que s'han de traduir d'ofici quan hagin de tenir efectes fora de la jurisdicció dels òrgans judicials situats a la comunitat autònoma. Clar, el principi general és de que tot el que surt cap a òrgans centrals s'ha de traduir al castellà, però hi havia en aquest seminari hi havia una discussió sobre si s'ha d'entendre que els òrgans centrals, estem parlant de Tribunal Suprem, estem parlant de Tribunal Constitucional o estem parlant d'Audiència Nacional, aquests òrgans centrals que tenen a l'àmbit territorial a tot el territori de l'Estat, això es considerava que eren òrgans judicials situats a la comunitat o no. I en aquest cas nosaltres enteníem, els que estàvem treballant aquest document, aquest seminari, enteníem que una de les possibles opcions d'una interpretació era de que no és aplicable aquest precepte del 231 de la Llei Orgànica del Poder Judicial perquè els òrgans centrals tenen àmbit també a la Comunitat Autònoma de Catalunya i, per tant, la traducció, si l'han de traduir els documentació, ha d'anar al seu càrrec, diguem-ne, si la volen traduir, però no al càrrec de la comunitat o dels òrgans d'aquí de Catalunya. I faig un parèntesi a l'exposició perquè és una actuació que ja m'he trobat en dos ocasions, ja, directament, i que és quan estem parlant d'òrgans administratius. Estem parlant, jo he parlat ara d'òrgans jurisdiccionals, Tribunal Suprem, Tribunal Constitucional i Audiència Nacional, però quan estem parlant d'òrgans administratius, què passa? Quan són òrgans administratius que tenen la seva seu fonamentalment, bueno, únicament, i m'he trobat els dos casos a Madrid, i estic parlant, per exemple, amb dos plets concrets, un del Ministeri de Defensa i un altre del Fons de Garantia Salarial, que el Ministeri de Defensa, l'habilitació del Ministeri de Defensa està a Madrid i, per tant, per pagar una sentència em demanaven a mi la traducció al castellà de la sentència, l'habilitació del Ministeri de Defensa per pagar-la perquè no l'entenien. Evidentment, es va solucionar dient-los que si volien traduir-la era Costa Civil o l'Abogacia de l'Estat, que era qui havia representat el Ministeri de Defensa, que se n'encarregués de la seva traducció. I l'Abogacia de l'Estat té seu aquí a Catalunya. I l'altre, que és la Secretaria, el Fons de Garantia Salarial, que la Secretaria General del Fons de Garantia Salarial, amb seu a Madrid, requereix a un lletrat que havia presentat una sentència meva en català, li requereix a ell perquè li tradueixi el castellà, perquè no l'entenia per pagar el que deia la sentència. Evidentment, ens ho ha demanat, ens ho ha traslladat i li hem fet una resolució dient-li que si havia de traduir-ho, havia de traduir el Fons de Garantia Salarial i no pas nosaltres, ni ell tampoc, perquè ell ens ho demanava a nosaltres que li traduíssim. Ja he fet menció juntament amb aquesta problemàtica que ens trobem de la comunicació o de l'eficàcia que han de tenir les resolucions dictades o els procediments dictats o tramitats, millor dit, en català, fora de l'Estat, hi ha una problemàtica que és quan el ciutadà es dirigeix a un òrgan de l'administració central, a un òrgan de l'administració de justícia central, o bé quan, tant en la comunicació escrita com en la comunicació oral. També ho tractàvem en aquest document i nosaltres enteníem que segons l'Estatut d'Autonomia, l'article 33.5, l'escrit havia de ser tramitat i el tribunal, si no l'entenia, havia d'enviar el servei de traduccions. I insistíem nosaltres en que la càrrega de la traducció corresponia a l'Estat, no corresponia al particular, perquè així ho estableix l'Estatut d'Autonomia, Llei Orgànica, recordo. I l'altra problemàtica era la declaració oral davant d'un tribunal d'un òrgan jurisdiccional central.
I sobre això ja hi ha alguna resolució judicial en la qual es deia que el ciutadà té dret a parlar el català, l'òrgan judicial l'ha d'escoltar en català i si el jutge o el tribunal no l'entén, cal posar-hi un intèrpret. Ja he parlat del quan i el com, m'he avançat i ja passo al segon bloc dels que volia explicar. El primer és el que deia jo, el qui, el com i el quan, i l'altre bloc d'aquestes situacions del document dels criteris d'usos lingüístics era la situació de les parts que no havien optat. Partint de la base que l'opció ja s'ha fet l'opció lingüística, pot haver-hi problemes de comunicació amb les altres parts i aquí sorgeix alguna altra problemàtica que pot condicionar, i de fet ho fa, l'ús normalitzat del català, que és l'al·legació d'indefensió d'una de les parts, que és el que ja hem parlat abans. Clar, nosaltres vam detectar una sèrie de problemes quan es produïa aquesta situació, que són, insisteixo, estan exposats en aquest document, i fonamentalment eren els criteris que havíem de tenir nosaltres per valorar l'al·legació, això per una banda, un altre àmbit de problemes era l'al·legació per part d'una persona jurídica d'indefensió, de la indefensió que li pugui ocasionar, que una cosa és un particular, persona física, una altra persona jurídica, i l'altre tercer bloc era l'al·legació per part dels lletrats, dels advocats, de la indefensió. Si poden al·legar o no la indefensió i quins efectes poden tenir. La primera part, els criteris per a valorar l'al·legació d'indefensió, nosaltres en fèiem menció o teníem com a referent la sentència del Tribunal Constitucional del 2010 que es pot presumir, diu la sentència aquesta, que es pot presumir el coneixement si no és que s'aporten elements que acreditin el desconeixement. O sigui, es pot presumir el coneixement. Quins són els elements que nosaltres valoràvem que pot presumir el coneixement? Doncs que s'hagin produït actuacions en el propi procés en català i la part no hagi posat cap objecció a que es practiquin en català, o bé que en aquell procediment una de les parts, la part que ho al·legui, estigui absolutament radicada a Catalunya, nascuda, viscuda, educada a Catalunya. Això ens podria fer presumir el coneixement del català i per tant poder apreciar aquesta voluntat o aquesta manifestació i al·legació d'indefensió com un tràmit d'al·legació, com una al·legació dilatòria. No obstant, sí que haig de dir que en cada cas la casuística és molt àmplia, les situacions s'han de valorar i per tant no hi ha una fórmula feta que ens doni una solució al problema, sinó que hem de valorar-ho en cada cas. La segona qüestió és a dir, una persona jurídica pot estar indefensa? Bé, nosaltres hi havia una opinió en el grup de treball, hi havia una opinió que dèiem de depèn de la persona física que representés a la persona jurídica. Aquesta era una opinió, o sigui, depèn de la persona física que representi a la persona jurídica podrà al·legar o no indefensió. I l'altra opció, l'altra qüestió és si l'al·legació es fa en tràmit oral o en tràmit escrit. Si és en tràmit oral, sí que s'ha de ser molt ampli, això ho deia. Vaja, estic acabant, queda molt poquet. Bé, aniré més ràpid. Una cosa és l'exigència del coneixement oral i l'altra l'exigència de coneixement escrit. L'exigència de coneixement oral és evidentment que s'ha de valorar en funció de la problemàtica i d'un principi d'efectivitat o d'eficàcia, però l'exigència oral, escrita, hem de partir de la base que el propi Estatut d'Autonomia, article 34, parla de que les entitats, empreses i establiments públics que operen a Catalunya
tenen el deure de disponibilitat lingüística i, per tant, hem de presumir que coneixen el català. I, finalment, l'al·legació de la indefensió per part del desconeixement del català. És una mica, com deia el company Canicio, ara ho dic bé, és una qüestió que no es pot al·legar en el marc diguem, lliure de prestació de serveis, perquè estem davant d'una prestació de serveis i, per tant, en aquest mercat, diguem-ne, s'hauria de no es pot al·legar aquest desconeixement. I el tercer bloc, i així ja acabo, el tercer bloc de problemàtiques o qüestions que estan relacionades que deia al començament és l'ús del català per a les persones que intervenen o que treballen dins de l'administració de justícia. No m'estendré, perquè ja ho han dit abans, sobre si el desconeixement del català per part del jutge pot ser un condicionant. Nosaltres dèiem que el jutge caldria que l'entengués, com a mínim, el català, i en tant que en el cas que hagi sigut un mèrit el català, el coneixement del català, el mateix jutge no podia al·legar desconeixement del català. Ha sigut un mèrit per ell. Quant a les obligacions lingüístiques del personal judicial, també distingíem entre les obligacions, entre les actuacions orals i escrites, i en aquest cas sí que també estàvem en una... hi havia diversitat de criteris, no els expreso perquè els teniu en el document, i finalment per acabar ja, que és la reivindicació, i això també estava analitzat en aquest document, la reivindicació de l'opció lingüística per part del jutge. Jo penso que és un tema sobre el qual no, o sigui, nosaltres parlàvem, dèiem, que hi havia una capacitat d'optar per part del jutge, però, i del secretari, sempre respectant la llengua triada per la part, però jo penso que és un tema que s'ha analitzat poc i penso que hauríem d'aprofundir més. Es parteix de l'apriorisme, que qui determina, jo penso que qui determina, i no està, jo penso que no està solucionat aquest tema, es parteix de l'apriorisme que qui determina l'opció és el ciutadà o partícip de l'administració de justícia o del procés, i això condicionarà l'ús del català en el procés. Però quan ho fa el jutge, que està efectivament dins un servei públic i per tant sotmès en principi a la voluntat de les parts en aquesta matèria, no està gens analitzat ni gens estudiat, i penso que és una línia de treball que s'hauria d'aprofundir. Ja està, amb això acabo.